Bona nit. Les primeres paraules de la nostra presentació volem dedicar-les a totes les valencianes i valencians que han estat perjudicats pels efectes de la dana de finals d'octubre. També per aquelles persones que són falleres i fallers que enguany, malauradament, no podran gaudir de totes les emocions que comporta la nostra festa. Realitzarem un minut de silenci per respecte i solidaritat amb tots els afectats. Començarem la nostra presentació revivint el passat i donant pas al nostre present més immediat. Mr. Fahrenheit, I'm driving with the speed of light, and I wanna make
Autoritats municipals i falleres, membres de la nostra comissió i familiars i amics, sigueu benvinguts i vos transmetem tot el nostre agraïment per la vostra presència esta nit. Per començar, demanem la presència de la reina de la Falla Infantil 2024, xiqueta Irene Peiró Guillem, que ve acompanyada per la presidenta infantil, Mia Marco Pozuelo. Infantil de la nostra comissió per a l'exercici 2025. Martina Burgos Pla, Candela Montaner Cardete, Ariadna Cicuéndez Monzó, Leire García Escribá, Martina Tucent Granero. Thank you.
Mini Reines 2025. Comencen la seva trajectòria en la festa, amb tota la il·lusió transmesa per les seues famílies. Són les Mini Reines per enguany. Mini Reina infantil de la festa, Elaya Franco Corbacho, acompanyada per Mario Ibarz Banyuls. Infantil del Foc, Carmen Barber Castaño, acompanyada per Cayetano Barber Castaño. Infantil de la Falla, Hanna Escolano Morán, acompanyada pel minipresident Mateo Schaffer Serrano. Infantils. Donem pas a continuació a les màximes representants infantils del present exercici. Llorenç Navarro Mascarell acompanya a la reina de l'art infantil, Clàudia Caruso Chinchilla.
se le imposa la banda y se le fa entrega de pergamí y la acredita como reina del arte infantil año 2025. Acompañada per Àlex Gregori Escrivà, reina de la poesia infantil, Carla Boigues Pérez. Noa Benítez Carnicer acompaña a la reina de la festa infantil, Alba Soler Moncho. Acompañada per Fran Sanz Escrivá, reina del foc infantil, Leire Franco Savall.
ve acompañada per la presidenta infantil, Mia Marco Pozuelo, la reina de la falla infantil, Alma Arlandis Pozuelo. Segons acord d'assemblea, se li atorga la joia de la nostra comissió a Alma Arlandis Pozuelo. Presidenta infantil li entrega un ram de flors i a continuació acompanyen a Alma al seu setial. A continuació, Irene imposarà un corbatí al nostre estandard en record del seu reinat.
escoltarem les paraules d'acomiadament d'Irene. Esta falla que m'ha vist créixer com a persona i com a fallera, de la qual he rebut suport i moltes mostres de carinyo. Vull donar-li les gràcies per la seva ajuda i confiança. Espero haver-ho fet bé i que compteu amb mi quan siga major. Vull agrair als meus pares, als meus iaios i tios pel seu suport incondicional en este camí com a reina de la falla Roís de Corella. Sense la seva ajuda, paciència i carinyo, aquest somni no hauria sigut possible. Gràcies per tot. I a les meues amigues per a compartir amb mi aquesta alegria. Juntes hem escrit una bonica història. Diuen que si som més fort es fa realitat. I així va ser. Gràcies per ser part d'este somni. I a Pau, el meu amic, sempre al meu costat. I a Ximo, tan detallista i sempre pendent de nosaltres. I a tu, Cristina, he tingut la sort de coincidir amb tu i la teua família. Hem compartit un any molt bonic de nervis i rialles. Mai se'ns oblidarà esta bonica experiència que hem compartit juntes. Gràcies per tot. M'ho han passat molt fàcil. I a tu, Damià, per eixe ninot meravellós. Espera, com que meravellós? Espectacular. Van ser l'enveja de tota Gandia. Si poguera tornar enrere, no canviaria res de res. Visca la falla Roís de Corella! La presidenta infantil li entrega a Irene Peiró Guillem la banda blanca que portarà en record del seu reinat i un ram de flors en agraïment per la seva col·laboració. Irene, un reinat desitjat, un reinat complit. Tenies tot al teu favor. Ta mare, reina de la falla, ton pare, president varios anys, una fallera major infantil a la família i una poderosa il·lusió de xiqueta. A més, les teues amigues al teu voltant acompanyant-te sempre i a Pau al teu costat com a president infantil. Ha estat la fórmula perfecta. Irene, una xiqueta educada, discreta, somrient i balladora. Has continuat escrivint una fulla de la nostra història a la millor de les rúbriques. José Luis, Mari Carmen i família Peiró Guillem, podeu estar ben orgullosos perquè el 2024 ha estat escrit amb majúscules a la nostra comissió. I vosaltres sempre el recordareu com el millor any de la vida fallera d'Irene. Acomiadem amb un fort aplaudiment a la nostra reina de la falla infantil any 2024, Irene Peiró Guillem. També volem entregar un ram de flors a la nostra presidenta infantil i agrair-li la seva col·laboració.
Seguidament, rebrem a la reina de la Falla any 2024, Cristina Jiménez San Vicente, acompanyada del nostre president, Joaquín Barber Deusa. Inés Camarena Moncho, Ángela Belda Pérez. Carmen Val García, Mireia Climent Perelló. Nayara Barrios Íñiguez, Olga Puig Escrivá.
Sònia Arbona Llàcer, Maria Pastor Bustos, Adriana Jiménez San Vicente. Madrines de la Falla, any 2025. Acompanyada per Ximo Juan Samper, Alba Juan Vidal. Acompañada por Eric Benítez Carnicer, Zoe Benítez Morán. Falleres 2025. Acompañada per Teo Val García, Reina de l'Art, Aida Camarena Moncho. Thank you.
se li fa entrega del pergamí que l'acredita com a reina de l'art 2025. Acompanyada per Javier Mata Pons, reina de la poesia, Lucía Andrade Morelli. Cristian Falquet Cardona, reina de la festa, Nerea Falquet Cardona. Acompanyada per Carlos Donet Maíquez, reina del foc, Lucía Rodríguez García. Ve acompanyada pel president Joaquim Barber Deusa, la reina de la Falla, Maria Mata Quintana. Thank you.
entrega del pergamí que la acredita com a la reina de la falla 2025. Segons acord d'assemblea, se li atorga la joia de la nostra comissió a Maria Mata Quintana. Li entrega un ram de flors i acompanya Maria al seu setial. Cristina imposarà un corbatí al nostre estandard en record del seu reinat. Escoltarem l'acomiadament de Cristina. Bona nit a tots i a totes. Avui sento una barreja de sentiments, gratitud, emoció, orgull i, evidentment, un poc de tristesa. Han sigut uns mesos de somnis, rialles, nervis i, sobretot, molta il·lusió. I ara ha arribat el moment d'acomiadar-me d'aquest càrrec que ha sigut tan especial per a mi. Primer que res, m'agradaria donar l'enhorabona a les que ja han sigut presentades com a màximes representants per al 2025. A partir d'ara, obriu els ulls al màxim. Tot passa ràpidament i heu de gaudir de cada moment. Aquest any he tingut l'honor de representar a tots els que formeu part d'aquesta gran família fallera, de compartir moments increïbles amb els meus companys i companyes de reinat, tant de la nostra comissió com de la resta de comissions de Gandia, i també amb tots vosaltres. Han sigut uns mesos de compartir, de viure la festa, de veure com creix la nostra falla. Cada gest, cada paraula d'ànim, cada somriure i cada abraçada m'han acompanyat en aquest camí. No podria estar més agraïda per la confiança que heu depositat en mi, per permetre'm portar la banda que em feia tanta il·lusió i per fer-me sentir tan volguda. Crec que tots heu pogut veure el gran equip que hem format aquest any, començant pel fillolet i filloletes, les seues mamis, que s'han unit a tots sense dubtar-ho. Les nostres peques, que han gaudit sense descans de cada discomòbil, sent les reines de la pista. I les seues famílies, que han estat pendents de tot en tot moment i ens han acompanyat des del primer fins l'últim dia. Moltes gràcies. Núria, Raquel i Roser, gràcies per formar part d'aquest gran equip. Ha sigut emocionant que tot el grup formarem part del 2024. Nayara, qui m'ha agradat a mi quan ens van conèixer que aquest any m'acabaries acompanyant? I anant-te per totes. Gràcies per estar al 100% des del primer dia, per les risses i els drames, i per tot el que ja queda en els nostres records. Olga, sempre t'ho diré, del no, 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 al sí, sí, sí. I és que com anaves a pedret aquest any? Gràcies per fer l'impossible per formar part d'aquest grup i ser una incondicional aquest any. Maria, saps que sense el teu sí, avui no estaríem així. Gràcies per fer que els quilòmetres no importin i estar sempre que Catalunya t'ho permet. Sònia, gràcies per agafar-me de la mà i deixar-me formar part també del teu somni. Ha sigut un plaer que fores tu la que cremaràs la falla més important de la meva vida.
Nah, i Olga, Sònia, Encarna, Isabel i mamà. Gràcies per aguantar-me durant els llargs mesos de la cavalcada. Per fer que les màquines de cosir tiraren fum, literalment. I que d'entre tots, les tres, que això suposa poder entrar en moments que sempre guardarem al cor. Aquelles confidències, berenars i sopars, i tantes coses més, que de tant en tant inclús trobem a faltar. Gràcies de veritat, sense vosaltres hauria sigut impossible. I gràcies també a la resta de mans que van participar amb el seu granet d'arena per aconseguir aquell banderí de cavalcada el 16 de març. Des de pensar disfresses, tallar, pegar paperets, fins buscar lloc on deixar tot el que anàvem fent i muntar estructures impossibles, no puc estar més agraïda amb tots i totes. I com no, als equips de Llibret i Falla, per la vostra feina constant i totes les alegries que ens heu portat aquest any, sou imparables. I al meu costat, gaudint de tots aquests moments, ha estat tot l'any una xiqueta discreta, observadora, espontània i divertida, que ha fet aquest camí, juntant tota la seva família, una cosa senzilla i inolvidable. Gràcies Irene, Mari i José per ficar sempre el toc d'humor quan més l'he necessitat i per dir que a tot que sí, ha sigut un any especial que mai oblidarem. Ximo, gràcies per comptar amb mi per ser la teua primera reina. Espero haver estat a l'altura en tot moment. Ha sigut molt divertit viure aquest any al teu costat. I gràcies també perquè encara que em donares llargues, totes les meves locures em acaba fent-les. I tot ha sigut immillorable. També gràcies a tota la teva executiva per fer tota la feina que han anat fent al llarg de tot l'any i per fer que tot fora el millor possible. I no puc acabar aquest discurs sense parlar d'ells. Gràcies Maria José, Damián, Alba i Ximo per estar sempre, per emocionar-vos amb mi i estar sempre pendents de tots els detalls. Ha sigut un plaer viure aquesta experiència amb vosaltres. Aquest any toca disfrutar en els peques de la casa. I què dir de Dàmia? La vida al teu costat és una muntanya russa d'emocions. Espero que no deixem mai de tindre motius per celebrar-hi. I ara, de moment, en tenim molts. Aquest any t'he saturat un poquet del món de les falles, però per molt que ho intentes negar, ho perdes en la sang. I no pots baixar el ritme. Continua gaudint com ho fas de la festa. T'estime. I a la meva família. Gràcies per estar sempre al meu costat, per la vostra paciència i pel vostre amor. I gràcies també per haver-me inculcat l'estima per aquesta festa. Aquest any ha sigut una realitat gràcies a vosaltres. Alguns ja sabeu que tot això va començar amb un simple comentari de mon pare, que mai diu res, i seguit d'un atac de nervis de ma mare de pensar tot el que venia. Però si tornem la vista enrere, valgut la pena. Us estimo. Sols em queda dir que visca la Falla Reis de Corella. El president li entrega a Cristina Jiménez San Vicente la banda blanca que portarà en record del seu reinat i un ram de flors en agraïment per la seva col·laboració. Cristina, ha estat un any molt bonic. Aquell somni que pareixia llunyà s'ha fet real i ara habitarà sempre el teu record, els nostres records. En la satisfacció de compartir cada dia amb les persones que estimes, amb les teues amigues com a reines, en Damià i la teua família, Cristina, Marcos i Adriana, pendent de tot. Has anat saborejant cada acte, cada instant, per composar un any 2024, un any entre parèntesis. Ja saps, el parèntesis té l'habilitat de capturar allò on no arriben les paraules. Gràcies per tot, Cristina, per la teua alegria, per la teua implicació i per haver representat la nostra comissió l'any que hem fet història.
mantenedora. La mantenedora d'enguany és una jove periodista que ha viscut la festa de les falles des del seu naixement. Sa mare, des de molt jove, ha exercit diversos càrrecs en la seva comissió de tota la vida, la Falla República Argentina, sent també reina de la falla i presidenta, inculcant els seus fills l'amor i la necessitat de treballar per a la nostra benvolguda festa. Ella ha passat per quasi tots els càrrecs infantils. Ha sigut filloleta, reina de la festa, reina del foc i reina de la falla. A més, va pertànyer a l'acord de la Fallera Major l'any 2008 i l'any 2009 va ser Fallera Major Infantil de Gandia. Ja de major ha estat delegada de festival, ha format part de l'equip de llibret i forma part de l'executiva de la seva comissió. L'any 2024 va estar a l'acord d'honor de la Fallera Major de Gandia. La nostra mantenedora és Laura Barber Guerola. Bona nit a tots. Fa dies que tenia escrit quasi tot este discurs, però de sobte la vida et sorprèn i comences a viure coses que mai podries haver imaginat. Un temporal arruïna les vides de milers i milers de persones a tan sols uns quilòmetres de les nostres cases. Dolor, dolor i més dolor, encara que ni una quarta part del que senten és que ho van perdre tot, fins i tot els qui més volien. No comença així este manteniment perquè siga un discurs tràgic, sinó per a donar-vos les gràcies i l'enhorabona a totes les persones que sou ací i heu tirat una mà. També per a que avui valoreu la sort de poder seguir amb les nostres vides, la nostra festa i tindre eixa via que ens fa evadir-nos de qualsevol tragèdia, perquè així són les falles. Em quede amb una de les imatges que vaig veure en les xarxes durant els primers dies. Ens deien valencians en peu al CEMSE, i València sencera es va alçar. Gràcies, gràcies i mil gràcies. I ara sí, fallers, falleres, amics i amigues, de nou, bona nit a tots. Per a una persona com jo, que entén les falles com una forma de vida, estar així davant de tots vosaltres i damunt de l'escenari que més feliç m'ha fet, és tot un honor, però també una de les màximes responsabilitats que he adquirit. Com sou molts els que igual no em coneixeu, començo este repte presentant-me. Soc Laura Barber, pertany des de que vaig néixer a la Falla Avinguda República Argentina i com alguns dels que avui ompliu este museu faller, les falles són la meva vida. Molts estareu pensant, molt bé, però per què eres tu la mantenidora? Doncs bé, us faré un xicotet resum perquè ho entengueu molt ràpidament. Estic ací gràcies a Maria, o millor dit, per culpa dels seus pares, perquè, per a qui no sàpia, Maria i jo compartim un vincle que va començar ja fa 16 anys, justament ací, en este mateix lloc, en el Museu Faller de Gandia. En aquell 2009 jo era fallera major infantil i Maria formava part de la meva cor d'honor. Qui ens anava a dir, Maria, que este mateix escenari que ens va unir fa tants anys seria el mateix testimoni d'una nit tan especial com aquesta? Que fort, eh? Avui, 16 anys després, pujo de nou a l'escenari més màgic d'esta ciutat, però esta vegada amb una altra responsabilitat molt diferent, rendir homenatge a les màximes representants de la Falla Roís de Corella. I encara que sembli que la meva experiència com a professional de la comunicació hauria de fer això més senzill, ja us avance que no és així. Els nervis que sent avui són els de qui sap que està davant d'una cosa que mereix tot el meu respecte i admiració. Així que, abans de tot, disculpeu si se us queda curt i moltíssimes gràcies per aquesta gran oportunitat. Alguna vegada us heu parat a pensar la importància que té envoltar-se d'un bon equip en diferents circumstàncies de la vida? Permet que les habilitats i esforços de cada membre es complementen, aconseguint resultats més eficients i efectius que si es treballara individualment. Per exemple, en la tripulació d'un vaixell,
un equip de futbol, una executiva, un grup de treball i fins i tot, com estem veient des de fa uns dies, per a salvar a tot un poble. Fallers, falleres, amics i amigues que ens acompanyeu aquesta nit, davant de vosaltres teniu el gran equip que forma el 2025 de la Falla Rois de Corella, el que us farà emocionar-vos i sentir-vos molt orgullosos de pertànyer a aquesta gran comissió. Un equip que enguany arribarà acompanyat de Mateo, Elaia, Carmen i Hanna, quatre todoterrenos que li demostraran als seus pares, però sobretot a les supermamis, que este convoyet que va néixer entre rises és només el principi de tot el que té que vindre. I com es diu molt en les falles, aneu preparant les vidrioles perquè això només acaba de començar. I amb la seva banda verda i radiant de felicitat, ahí està Clàudia, la persona que aportarà la il·lusió a aquest equip. Des que als 3 anys va voler vestir-se de fallera, ni els seus pares s'imaginaven quant anava a conquistar este món. No hi ha dia que no parli amb emoció dels vestits, les falleres majors o qualsevol cosa relacionada amb aquesta festa tan especial. És una autèntica fan. Per això avui està complint un somni, encara que Clàudia ho té molt clar. Ella vol ser reina de la falla. Així que, papis, prepareu-vos perquè esta xica promet. Clàudia, mai deixes de viure tant les falles des de la passió. Estic segura que així continuaràs complint tots els teus somnis. De la il·lusió de Clàudia al compromís de Carla, 100% disposada a aportar tot el seu esforç per aconseguir el que es proposa. Bona estudiant, responsable i una gran enamorada de les falles. Però és que això li ve de família, ja que gran culpa de que adore tant esta festa és gràcies als seus pares i avis. Presumida, coqueta, gran amiga, esportista i viatgera. Ah, i quan comença a xerrar, no hi ha qui la pare. Carla, gaudís cada moment, fixa't en cada detall i transmet a totes les teues companyes que a partir d'avui adquiriu un gran compromís per aconseguir que recorden aquest any com un dels millors de les seues vides. Alba és la xicoteta d'aquest equip, però quan em van parlar d'ella la vaig admirar des del primer segon. Em vaig adonar que és la xiqueta que aportarà al grup un dels valors més importants, l'organització, perquè li encanta tindre-ho tot baix control. Amb tan sols 6 anys fa gimnàsia rítmica, parla anglès, va a classes d'art i li encanta qualsevol disciplina en la qual ella pugui expressar-se. El ball, la pintura, el cant, com no anava a unir-me al seu club de fans. A més, diuen que té molt mal geni. Encara que no et preocupes, Alba, això demostra que a la teua curta edat has desenvolupat un caràcter fort i decidit, que et farà afrontar-te a qualsevol repte de la vida amb valentia i confiança. Alba, jo ho tinc claríssim. Jo de major vull ser com tu. Arribem a un dels carrers amb més prestigi d'aquest escenari, el de la reina del foc infantil, liderat per Leire, qui, sens dubte, és símbol claríssim d'independència i autonomia. Té un estil únic, i al igual que les seues compis, no hi sense el seu bolso de casa. És una gran boxejadora, amant de l'esport i fallera com la que més. Porta les falles en la sang des que era un bebè, encara que ho ha tingut, no ha tingut una altra, perquè s'ha criat entre vestits i pintes. I per fi està complint un somni, ser reina de la comissió que tant adora. Ah, i estrenar un traje nou, que per cert, estàs guapíssima. Leire, no canvies mai la teua manera d'estimar tant aquesta festa. A més de tots els valors ja anomenats per a formar un gran equip, es necessita una mà dreta. Eixa persona que aporta un conjunt valuós d'habilitats i actituds que recolzen directament al líder. I no podia ser una altra que ella, Mia. La primera presidenta infantil d'aquesta comissió. Generosa, amb molt de caràcter i sempre preocupant-te pels altres. Enguany, Alma i tu teniu un repte molt important. Demostrar a totes les falles de Gandia que les Pozuelo han arribat per a revolucionar el 2025. Dos cosines que sou l'exemple viu de que hi ha llaços que mai podran trencar-se. I juntes demostrareu a tots els que us vegin recórrer els carrers de Gandia que teniu molta sort de tindre-vos una a l'altra. Continueu gaudint de cada acte, doneu-vos suport en tot el que necessiteu, cuideu-vos.
i mai perdeu tot el que estan aconseguint les vostres famílies. Sou molt afortunades de poder viure-ho juntes. Per la seva valentia, entrega i dedicació, demane un fort aplaudiment per a la primera presidenta infantil de la Falla Rois de Corella, Mia Marco Pozuelo. És moment de parlar d'elles, les joves reines. No és per res, però xiques, que bé se ho heu muntat. Zoes Fallera de Bressol, però literalment. Va néixer després d'una nit al Baix i en aquell mateix 2009 es va proclamar xiqueta del bateig, any en què jo vaig ser fallera major infantil. Jo sent Zoe, però veient-te em costa admetre que ha passat ja tant de temps. Fan absoluta d'una bona discomòbil i tot el que tinc a veure amb una bona dosi de festa. I al igual que Alba, són perseverança per aconseguir tot el que volen. Alba és pura alegria i espontaneïtat, amant d'un bufet lliure i un viatge a qualsevol lloc, xerraora i una gran amiga dels seus amics. El seu cor està dividit entre els moros i cristians i les falles, encara que es rumoreja per ahir que més o menys podria triar. Però t'entenc, amb el vestit de fallera estàs espectacular. Zoe i Alba, madrines del 2025, sou el tàndem perfecte per a un any increïble. Aida, reina de l'art, color verd roís i un gran reflex d'humilitat en este gran equip, ja que ella és senzillesa i generositat. Tenia tanta il·lusió a l'assabentar-se que la seva amiga Mariana va ser reina de la falla que no va poder negar-se ni un segon a acceptar este càrrec. Avui lluïses com mai, però és que tenint una modista com la que tens, no espera menys. Quan una mare cus un vestit de fallera, el valor que té, que ja és molt, es multiplica per 10. Així que pots sentir-te molt afortunada perquè estàs guapíssima. Aida, espero que la il·lusió que tens per tindre esta banda t'ajuda a continuar vivint un any de pel·lícula. Lucía, reina de la poesia i apassionada del màrqueting, és eixa espurna d'innovació i creativitat que qualsevol equip necessita per a brillar i prosperar. Amb la seva energia contagiosa es converteix en una autèntica persona vitamina, sempre preparada per a celebrar i ballar-ho tot. Perquè ahir on la vegueu m'han contat que un dels seus somnis és anar a Tomorrowland, que per a qui no sàpia podria dir-se que és el festival de música més espectacular del món. Lucía, et desitge que gaudisques al màxim del teu reinat. Tens un equip d'amigues increïble que estic segura que es contagiaré bastantíssim i ses ganes de donar-ho tot. Nerea, reina de la festa, responsabilitat i unió, tant familiar com amb les seues amigues. La tia Núria va voler que fóreu fallers quan eres molt xicoteta i encara no és conscient que ara estigues lluint d'eixa banda. I que especial és això, veure com la tradició corre per la sang d'una família fallera. A més, m'han dit que eres la favorita de la família, però per a no ser-ho. Imagina't avui com estan veient-te representant també este reinat. Nerea, enhorabona per un dels anys més especials de la teua vida. Lucía, reina del foc i una gran apassionada. Apassionada dels llibres, els gats, de les falles i de tot el que l'envolta. Perquè Lucía disfruta cada instant amb una intensitat única. Enguany adquirisses el repte de representar un reinat molt significatiu per a esta festa. Símbol de la passió i la flama que esta celebració tan especial reunís. Viu-la al màxim i continua gaudint-la amb tantíssim entusiasme. Per cert, Nerea i Lucía, molta sort en la cavalcada, sou molt valentes. En un bon equip sempre és essencial comptar amb un líder que inspire, que sàpiga guiar amb empatia i amor cap al que representen. I així, en esta comissió i en este mateix escenari, tenim a dos líders indiscutibles, Alma i Maria. Elles són el verdader vincle que uneix a cadascuna de les integrants d'aquest grup. Reina de la falla infantil, de la falla Rois de Corella, Alma Arlandis Pozuelo. Líder i capitana de la comissió infantil, però també de la seva família.
porta en les venes una mescla de cultura i tradició que la fan única. Igual es posa els moños, uns volants de flamenca o una xilava. En el seu dia a dia, unís l'amor per les falles amb el fervor de les festes de moros i cristians de Berreguard. Gran xapera dels dracs, que igual que s'emociona amb una mascleta, també ho fa amb una bona marxa cristiana. I això és gràcies a l'amor per les festes que li han inculcat els seus pares, encara que en este cas un poc més el seu pare Miquel. Exemple perfecte de com viure les tradicions des de l'orgull de ser esquissó. Alma, malgrat el teu caràcter reservat, eres una xiqueta amb una espurna que sorprèn a tots els que el coneixen. Cada dia demostres que encara que sigues un poc tímida, el teu paper com a reina de la falla infantil no és només un títol, sinó una responsabilitat que estàs assumint amb serietat i maduresa. Ja que, com bé t'ha inculcat la mamà durant tots aquests mesos, este és un any que has d'afrontar sabent que eres una gran privilegiada de poder viure-lo. Encara queda molt, però vull donar-te la meua més sincera enhorabona per estar fent-ho tan bé. Igual que els teus pares per educar-te des del carinyo, el respecte i l'admiració cap a esta festa. Miquel i Marta, vosaltres també esteu fent-ho molt bé. Eres un exemple de que amb només 12 anys pots tindre una influència gegant en els que t'envolten. Gran reflexe del que significa ser una autèntica fallera. Algú que porta la cultura i la tradició no sols en el traje, sinó també en el cor. I en el fons, sé que eres conscient que estàs creant records que guardaràs no sols tu, sinó tota la teua família. Perquè durant tot aquest temps he tingut una cosa claríssima. Les Pozuelos són com un club de fans. Eixe grupi que sempre està ahí, donant-se suport els uns als altres i vivint al 200% totes les coses bones que us oferís aquest any tan increïble. Però si parlàvem de líders, en esta família hi ha una indiscutible, l'abuela Charo. La persona favorita de Mia i Alma, el seu major suport i la dona amb més energia del món si es tracta d'estar prop dels seus. Capitana d'una generació de dones treballadores, valentes i guerreres, lluitant sempre per fer felices a les dues personetes que avui estan en aquest escenari. Per cert, Marta, la veus? Perquè crec que encara no eres conscient d'on està asseguda. Eixa xiqueta extrovertida que, per tot el que estima, trau el seu caràcter i demostra que val per absolutament tot. Encara que això ja saps de qui ve. Ella, gran observadora amb eixos ulls blaus i brillants, ha tingut durant tota la seva vida un gran referent en la que fixar-se i aprendre cada dia a ser un poc millor. Ah, i apuntar-se a qualsevol sarau. Alma, continua amb eixa innocència i saber estar que tant diu de tu. Tens a l'equip perfecte ara mateix a mirant-te perquè enguany siga inolvidable. Així que demane un fort aplaudiment per a la reina de la falla infantil de la falla Roís de Corella, Alma Arlandis Pozuelo. És el moment de dirigir-me a tu, Maria. Encara que, si m'ho permeteu, preferís fer-ho a tota la família Mata Quintana. No m'imagine tot el que se us haurà passat pel cap veient a Maria creuar esta passarel·la. Emoció, agraïment, esperança, felicitat. Solament espere i desitge de tot cor que veure-la en el més alt de la vostra estimadíssima comissió us haig de fer sentir tot el carinyo i afecte de totes les persones que avui es envolten. Perquè sense que ningú s'ofenga i amb tots els meus respectes, m'atrevisc a dir amb total certesa que en estos moments sou de les famílies més estimades que ja en este majestuós museu faller. Passa el temps que passe, manteneu el carinyo intacte des del primer dia, fins i tot encara que passen 16 anys. Lluitadors incansables i amb un gran talent sobrenatural per estar en tot i arribar a tots. Sempre ahí per a qui ho necessita. Encara que tots els que us coneixen ja ho tenen ben clar, aquest any no és solament de Maria, sinó de tots vosaltres, perquè no sé a qui li fa més il·lusió. Javi em diu que a Sílvia, però veient amb l'emoció que parla de la seva xiqueta, ho deixarem en un empat. Maria,
No et pots fer una idea del que vaig sentir en assabentar-me que anava a ser la persona encarregada de donar aquest discurs. Ton pare em va cridar i em va dir: «Et crido per a contar-te que Maria és la reina de la falla del 2025 i tu seràs la seva mantenedora». Ni tan sols em va preguntar si volia fer-ho. Ell només va cridar per a informar-me. Però clar, tant Javi com Sílvia sabien perfectament que era impossible que es diguera que no. I així estic avui, encara amb les cames tremolant, però amb el cor ple de gratitud. Parlar de tu és fer-ho de compromís i solidaritat. Perquè, per als que no saben, és una valenciana convertida en madrilenya, a la qual la gran capital va atrapar en 2020 quan, sense pensar-ho, va preparar una maleta i se'n va anar a lluitar junt a milers de sanitaris contra la Covid-19. Era un moment en el que l'angoixa i l'incertesa va paralitzar el món, però no a Maria. Ella, que és pura adrenalina i entrega, va voler estar ahí, sense importar-li les conseqüències, perquè així és ella, vocació al 100% per la vida de les persones. Londres, Venècia, Madrid... Què més dona des d'on? Ella agafa un avió, un tren i es planta en unes hores a Gandia per a gaudir del seu major hobby, ser fallera de Roís de Corella. Mireu si és Trotamons, que està a punt de ser coronada com a targeta daurada de Renfe. Debilitat per un dia de compres en Zara, un passeig per Gran Via i una videotelefonada rutinària amb connexió Gandia. Però no per a veure els seus pares, sinó per a saludar a Disney, eixe dàlmata preciós que passeja cada dia pel centre de Gandia i que ha fet que passen a ser família nombrosa. Encara que si parlem de debilitat, no podem no fer-ho de Marcelo, un pradero convertit i ull dret de Maria, pel qual creuaria tot un oceà nadant amb la condició de veure-lo feliç. El seu xicotet, ja no tan xicotet, que l'emociona en cada repte que aconseguís. Maria, tota la vida somiant en portar-hi sa banda i per fi és teua, que per cert et queda genial. Reina de la falla de la comissió que t'ha vist créixer, gaudir dels millors anys de la teua vida i acompanyar-te des de lluny, però a prop, de cada pas que dones. No dubte ni un segon que este any és el teu, i al igual que en el 2009 va ser una d'aquestes persones de l'equip del millor any de la meva vida, espere que avui i sempre m'inclogues com a part del teu. Família de Roís de Corella, davant de vosaltres teniu a una verdadera reina, una fallera de passió per la tradició i de viure les falles intensament i des del cor. Només em queda donar-vos les gràcies per escoltar-me, per haver triat a unes representants excepcionals per a este 2025 i per ser una falla referent en cultura, tradició i amor per conservar les coses bones que ens regala cada dia aquesta festa. Una d'aquestes falles a les quals ma mare m'ha ensenyat a admirar. Continuaré col·laborant en llibrets sempre que Alba m'ho demane, visitant el vostre casal si Sari i Ramon ens conviden a una paella i gaudint sempre que em deixeu d'esta família que des d'avui és un poc més part de la meua. Bona nit a tots i que visca la falla Roís de Corella. Li fem entrega d'un detall a la nostra mantenidora i un ram de flors. Moltíssimes gràcies, Laura, ha estat un plaer que fores la mantenidora
de les nostres reines any 2025. Capítol de recompenses. Recompenses Falla Roís de Corella. Des de l'any 2000, la nostra comissió ha estat atorgant per mèrits fallers l'escut d'argent a totes aquelles persones que a criteri de la presidència havien merescut aquesta recompensa. En novembre de 2021 i en Assemblea General Extraordinària es va aprovar una nova recompensa que premia els mèrits fallers al llarg dels anys, l'escut d'or. Segons consta l'acte, l'entrega d'aquestes recompenses es realitzarà a l'acte de la presentació de les reines falleres. Escut d'argent, any 2025. Adriana Jiménez San Vicente, José Gálvez Castilla. Alba Castaño del Olmo, José Luis Peiró Moncho. Rebem a les falleres majors de Gandia, xiqueta Maria Cremades Marí i senyoreta Ariadna Pio Benedicto, acompanyades pel president de la Federació de Falles, Francisco Martínez Chover.
Segons consta el capítol 22 del vigent reglament de la Federació de Falles, el 6.000 és la recompensa oficial per a premiar els mèrits fallers d'aquelles persones que s'han distingit per la seva activitat i continuïtat dins del món faller. 6.000 d'argent de la Junta Local Fallera, Adriana Jiménez San Vicente. Maria i Ariadna, enguany teniu el privilegi de viure moments irrepetibles, emocions úniques com les màximes representants de la nostra festa que sou, de les Falles de Gandia. La nostra comissió agraeix avui la vostra presència i us desitja la màxima felicitat en aquest any tan especial. Visites de cortesia. És un plaer per a la nostra comissió donar la benvinguda a una representació d'estaments i associacions falleres que volen rendir pleitesia a les nostres reines i als qui donem les gràcies per la seva existència. Falla Plaça Mercat, representada per la reina de la falla infantil, Mar Estruig Alfaro, president infantil, Mauro Pérez Rovira, reina de la falla, Gemma Braco Morat, president, Pablo Ramos Aparici.
Acomiadem amb un fort aplaudiment al representant de la falla Plaça del Mercat. Per la reina de la falla infantil, Aitana Anaya Conca. President infantil, Òscar Gómez Martí. Acomiadem amb un fort aplaudiment a representants de la falla Benipescar. Josep Raval, representada per la reina de la falla infantil, Sònia Nieves Cabanilles, presidenta infantil, Violeta Nieves Cabanilles, reina de la falla, Raquel Moncho Malonda i president, Blas Cabanilles Cloquell. Representada per la reina de la falla infantil, Daniela Banyuls Contero, president infantil, Gonzalo Faus Escrivá, reina de la falla, Carmela Camarena Salvador i president, Alejandro Banyuls Martí.
acomiadem amb un fort aplaudiment al representant de la Falla Vilanova. Rodríguez Alama, president infantil Nicolás Camarena Serra, reina de la Falla Sara Moreno Martí i vicepresident Xavier Frasquet Sánchez. Acomiadem amb un fort aplaudiment als representants de la Falla Grau. Representada per l'Arena de la Falla Infantil, Nicole Cardona Pérez, president infantil Martín Pérez Massip, reina de la Falla Laura Mayor Miret i president Sergio Cabas Pasadas. Acomiadem amb un fort aplaudiment als representants de la Falla Parc Alqueria Nova.
Isbelda, representada per la reina de la falla infantil, Zaira Xaixo Escrivà, president infantil, Ivan Xaixo Martínez, reina de la falla, Patricia Martínez Roig, i vicepresident, Òscar García Escrivà. Acomiadem amb un fort aplaudiment als representants de la falla Passeig Lluís Belda. Germana dels moros i cristians, es suma les visites de cortesia i volen obsequiar les nostres reines i presidenta infantil, sobretot a Alma, membre actiu de l'esquadra i participant d'aquesta festa. Rebem els components de la fila Esdracs de Berreguard, esquadra femenina guanyadora any 2024. Posen la insígnia del drac a les nostres reines, Alma i Maria, i a la presidenta infantil, Mia. Moltíssimes gràcies per la vostra presència ací, per la vostra participació en la nostra presentació i l'homenatge que heu fet a Alma, nostra reina de la falla infantil. Acomiadem els membres de la fila i agraïm de nou la seva participació.
ja, per concloure, posats en peu, escoltarem l'himne de la Comunitat Valenciana. Fins ací la nostra presentació.
Esperem que hagi sigut del vostre agrado i desitgem a totes les nostres representants que gaudisquen d'un exercici amb molta felicitat. Bona nit i gràcies per la vostra assistència.